Doncs avui és el Dia Internacional dels Drets Humans i Amnistia Internacional vol recordar un cop més als governs més poderosos del món i en concret als Estats Units i a la Xina que tenen la responsabilitat i l'autoritat de governar des del respecte als drets humans i de predicar amb l'exemple. És per això que avui, aquí a la plaça de la Revolució, a Barcelona, però també a més de 30 ciutats de l'estat espanyol, estem mobilitzant els ciutadans per tal de que signin, per tal d'exigir que tant el president dels Estats Units com el president de la Xina signin dos pactes internacionals de drets humans molt importants. En concret, és el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, en el cas dels Estats Units, que no l'ha signat, no l'ha ratificat encara, i en el cas de la Xina, doncs és el Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics, uns pactes bàsics on es recullen drets tan fonamentals com el dret a la vivenda, el dret a l'alimentació, la llibertat d'expressió, el dret a l'educació, el dret a la salut, etc. I Estats Units i Xina, que són dos superpotències que estan liderant el món, doncs no ho estan fent des del respecte a la protecció dels drets humans i per tal doncs els volem exigir, els volem reclamar que signin aquests pactes internacionals. Aquí el que estem fent és concretament doncs, tenim uns grafòlegs que el que fan doncs, és donar una descripció dels trets més importants de la personalitat de la persona a partir de la seva signatura i després doncs, una mica el que volem transmetre és que no és tan important el que vol dir la teva signatura sinó per què la fa servir i allà on signes. No? Hem col·locat aquí a la plaça de Revolució dos lones gegants amb les signatures del president de la Xina i del president dels Estats Units. Aquí darrere tenim els cartells on es fa la descripció grafològica de la seva signatura i a sota doncs, també tenim les principals violacions o abusos de drets humans que estan passant tant a la Xina com als Estats Units. Todos, que debaten, que sienten todos, que le levanta la voz.